Vanguardia ja tenim una certa edat, reivindiquem aquest llibre que és d'una època que no és la nostra i que no té absolutament res a veure amb la nostra, ho repeteixo, és un món que ja no existeix, però que creiem que és important i potser nosaltres que tenim molt poca confiança en les facultats de periodisme i sempre hem tingut més confiança en les redaccions de diaris i hem conegut gent com l'Ibáñez Escofet i gent que venia de fora i tal que qual, ens podem identificar amb aquest llibre. És un llibre d'anècdotes, les anècdotes són divertides i a més ell al seu pare li explicava i al meu pare també. Jo recordo que quan era nano anava a Madrid i amb el meu pare anàvem a l'Hotel Palace i llavors sortint de l'Hotel Palace puges per la calle del Prado, que és on hi ha l'Ateneu, i arribes allà on hi ha la plaça amb el Teatre Espanyol. I el meu pare m'explicava que pujant aquell carrer pujava del Jacinto Benavente i baixava don Ramon Maria del Valle Inclán i aquests dos personatges s'odiaven a mort i el carrer és molt estret, jo l'he pujat més d'una vegada, vull dir la cera és molt estreta i baixa el Valle Inclán i hi ha un que puja i el Valle Inclán diu yo no cedo el repaso a ese hijo de puta i el Benavente diu pues yo sí i va baixar i el va deixar passar. És una mica aquest món. Hi ha una anècdota molt divertida de la penya de l'Ateneu en què hi havia un periodista, això durant la Primera Guerra Mundial, hi havia un periodista que escrivia, si no recordo malament, un diari d'aquí. I aquest periodista va escriure un article, era larouxista i anticatalanista, i els de la penya de l'Ateneu li tenien jurada. Va escriure un article contra Montenegro, el principal de Montenegro, dient pestes de Montenegro. I els de la penya van fer una carta falsa, consulat, conseller Guillaume de Montenegro a Barcelona, no sé què, li van enviar i diu, home, sembla mentira vostè, que diu això, no sap que a Montenegro tenim aquest escriptor, aquest poeta tan excel·lent, i tenim aquests senyors, i tenim un metge extraordinari que de públic li donen el Premi Nobel perquè està estudiant aquest tema, i vostè per què ataca per si no sap res? I el pobre home al final va a la tribuna, penso que era, sí, a la tribuna, i aquest senyor al final va enviar una carta demanant perdó i tal. En el llibre, el Mario Verdaguer no diu qui és, però jo l'any 78, quan estava a l'Ateneu, quan estava a l'Ajuntament, vaig encarregar a en Jardí, sí, el fill del Jardí que anava a la penya gran de l'Ateneu, l'Enric Jardí, li vaig encarregar que fes una monografia perquè l'any 79 era el centenari de Quim Borrellers. I allà, ho treu d'un altre llibre, explica que el senyor que va fer això, aquest periodista tonto, larouxista i anticatalanista, es deia Adolfo Marsillac i era l'avi de l'Adolfo Marsillac, és a dir, el pare d'en Lluís Marsillac, el periodista que nosaltres hem conegut. Vull dir, és un món molt divertit. Jo crec que és un llibre per treure's el barret i és un llibre per regalar per Nadal, per conèixer una Barcelona que ja no existeix. Està molt ben escrit, és ràpid, és directe, és llenguatge de periodista. Al grano i no es puja per les branques ni res. I és una anècdota darrere l'altra, però insisteixo, una anècdota darrere l'altra, però hi ha una cosa humana i de molt pes. I a mi, el del Peius, els asseguro que m'ha emocionat. Em penso que ho han notat, no? Vull dir, la figura aquesta jo crec que va bastant més enllà. I el Mario Verdaguer, primer l'editorial es mereix això, que ens teníem el barret, fa molt sentiment, és un llibre que es tenia que anar a trobar als Encants perquè no hi era, estava totalment descatalogat, no existia pràcticament i ara es pot tornar a trobar, està molt ben editat. Hi ha unes coses estranyes, si vostès el llegeixen veuran que parla del carrer Clarís i després parla del carrer Làuria, però bueno, això són coses d'aquella època, no? Potser es podria haver arreglat una mica, però els que estem acostumats a anar per Barcelona. El pare Batllori s'emprenyava molt, per cert, que parlem d'un altre personatge, el pare Batllori s'emprenyava molt quan veia esto calle Roger de Làuria, Roger de Llúria i totes aquestes coses, i Clarís, el carrer Clarís, doncs bueno, el carrer Clarís, jo quan anava amb el meu pare al diner agafàvem un taxi i dèiem el carrer Clarís, i sabien on era. Avui dia ho saben perquè el carrer es diu Clarís, però abans no es deia Clarís. Bé, doncs en fi, jo no els vull cansar més,
Els hi recomano, sincerament, que si els interessa el món de Barcelona, el món de les anècdotes i de tots aquests personatges, alguns dels quals vostès coneixen i saben, els hi recomano el llibre. I ja està.